desde luego ja esteu convençuts per la causa, però bueno. Bon dia, amics i amigues, soc Lorena Ferrandi, soc abogada i soc vicesecretària de l'Associació de Juristes Valencians. En nom del nostre col·lectiu us agraïm la participació i la lluita que portem tots avant la societat civil, els agents socials i el municipalisme. I també la majoria dels grups parlamentaris de les Corts des d'almenys 2016. En realitat, des de la batalla que representa aquest quadre des de 1707, des d'Almansa. Com a abogada vull parlar-vos de la utilitat de tindre altra volta dret civil, ja en tinguérem, i de lo positiva que va ser la feina feta per aquestes Corts i per la Comissió de Codificació Civil Valenciana entre el 2004 i el 2017. Tinguérem lleis civils modernes, jo vaig poder tindre el privilegi de poder-les exercir, la llei, per exemple, de custòdia compartida, que no s'anomenava així, però la coneixíem per llei de custòdia compartida. Soc abogada de família i va ser una llei molt útil, fruit precisament de la capacitat que tinguérem en aquell moment, tant tinguérem per poder-la dur davant. No fos l'única llei, vam tindre també la llei del règim econòmic valencià, en la que, sense necessitat de pactar-ho, teníem el règim de separació de béns. Foren lleis molt útils, també la llei de parelles de fet, i vàrem regular altres qüestions que ara mateix ja n'hi ha un buit i que nosaltres els vàrem corregir, donant suport i donant resposta a la societat i fent lleis pràctiques. Ho veig tots els dies en el despatx, la carència que tenim, per exemple, de Codi Civil, i com 7 territoris poden fer alguna cosa que ens han vetat els valencians i que de manera molt rotunda demanen més de 538 municipis valencians, pràcticament tots menys 3, la societat civil organitzada o aquestes Corts. I, sin embargo, en el Congrés no ens fan cas. Després de 5 anys, després d'una dana, després d'una permanent infrafinanciació. Per això, vos donem les gràcies, vos animem a estar molt vigilants en les pròximes setmanes, perquè hem de retornar-nos el nostre dret foral, la nostra capacitat per produir dret civil propi, i per això, des de Juristes Valencians, demanem a Feijóo i a Sánchez que escolten els valencians i que, junt a tantes altres necessitats, ens tornen ara el nostre dret civil. Moltes gràcies. El president de l'Associació de Juristes Valencians, el ja conegut per tots, José Ramon Gilbert. En primer lloc, moltíssimes gràcies a tots per estar així. Altra volta, que esperem que siga la bona. Especialment volem agrair la presència dels nostres compatriotes valencians de Capdet, que sabeu que és una conseqüència directa que Capdet no siga en aquest moment territori administratiu i políticament valencià, perquè una de les conseqüències de la famosa batalla d'Almansa i dels decrets de nova planta va ser aquesta, que ens deixaren sense nostra integritat territorial. Els valencians de Capdet porten més de 300 anys i és molt important dir-ho així. Volem tornar al regne, la seva bandera és aquesta, és la senyera valenciana. I és lamentable que molts de nosaltres no sàpiguen d'aquesta qüestió. És una de les qüestions que en la transició, en la Constitució i sobretot en el període autonòmic valencià s'ha oblidat. O sigui, és un tema molt important. El cas és que encara patim els decrets de nova planta. N'hi ha que diu que no és necessari derogar expressament els decrets, però com no va ser necessari si els efectes continuen encara aplicant-se als valencians, si no tenim dret foral, si Capdet no és valenciana. És a dir, és evident que no és de veres que els decrets de nova planta no tinguen algun efecte, com saben, encara que algunes institucions valencianes pareix que no s'han enterat. Per part de Juristes Valencians volem dir dos coses. Una, estem en un moment diferent. La presidenta del Congreso, dels diputats, Francina Armengol, ha enviat una carta a la presidenta de les Corts Valencianes i altra carta al president del Parlament Balear. Jo tinc la del Parlament Balear, però el mateix dia se va enviar. I diu exactament: vostès tenen així un projecte de reforma constitucional. En el cas dels Balears, per a que Formentera tinga un senador. En el cas valencià, el que venim reclamant des de 318 anys, que torne de veres el dret civil valencià. I aquesta legislatura no s'ha fet el que se tenia que fer.
que és designar els representants valencians, els 3 diputats valencians que han de defendre en el Congreso la proposta valenciana. Per part de juristes valencians, des del 2014, febrer, se lo venim dient als grups i se lo venim dient a la mesa de les Corts. I no han fet cas. No sé què està fent el lletrat major d'aquesta institució si no recorda que hi ha un incompliment d'això que determina l'Institut d'Autonomia. Però bueno, supongo que sí que lo està fent i no estan fent cas. És a dir, en aquest moment hi ha un requeriment exprés de la presidenta del Congreso dient que hem d'enviar-los. I a banda hi ha una advertència. Diu, en el caso, lo dic en castellà, de que el Parlamento que les Corts Valencianes mantengan su voluntad de impulsar esta proposición de reforma constitucional, ruego faciliten la composición de la delegación llamada a realizar su presentación en el Congreso de los Diputados. És a dir, que si no la enviem, perfectament se podia interpretar que estem declinant aquesta voluntat clara de 3 dels 4 grups, de més del 80% d'esta cambra, de que tinguem un dret foral via reforma constitucional. És un tema urgent. El que demanem és que una volta estiga triat el president de la Generalitat, en el primer plenari que tinga aquestes Corts, s'introduïsca la votació de representants valencians per a no quedar en ridícul, per a no demostrar que són menifots els que no ho facin, i sobretot perquè la presidenta del Congreso té molt d'interès en portar aquest tema avant. Per a nosaltres, una volta que estiguen enviada designats els representants valencians, n'hi ha que tindre en compte que has de tramitar-se en urgència. Ja ho tenen 5 anys, ja l'hauran llegit moltes voltes, no? Jo crec que ja és moment de demanar bé que se tramite per lectura única o que se tramite per via d'urgència, però en qualsevol dels casos de manera paral·lela a la proposició de reforma del Parlament Balear, com és lògic, no? És a dir, jo crec que és molt important que per part de tots els diputats valencians siguin conscients de la situació. Esperem que el futur president de la Generalitat siga conscient del que li demana l'Estatut, és a dir, ser el primer defensor de l'autogovern i que en aquests pròxims mesos aquest tema estigui resolt. Seria molt important que abans del dia 6 de desembre, quan se parlarà de les reformes constitucionals i tal, a banda de parlar de Formentera, òbviament se parlarà de la nostra reivindicació. És moment d'estar vigilants i, per favor, donem a conèixer aquesta situació, aquesta oportunitat que tenim de veres i hem d'aprofitar-la aquesta volta. Moltes gràcies.